L'art de la comèdia, d'Eduardo de Filippo, Arola Editors, publica Teatre Nacional de Catalunya. Bona hora. I us preguntareu, qui era l'Eduardo de Filippo? Doncs va ser un actor, dramaturg i director i empresari de teatre. Sempre va estar vinculat al teatre. Doncs va néixer en una família que era una colla d'artistes. Es dedicaven a la faràndula. Entre d'altres obres, l'Eduardo de Filippo va escriure L'art de la comèdia. Aviam. Com quan el sistema, el pal de paller, cau, ens sentim insegurs, desprotegits. Us sona tot això? Com una catàstrofe ens fa obrir els ulls i actuar. Actuar vull dir passar a l'acció. I, aviam, qui passa a l'acció? La gent? Com desgranar el gra de la palla? Com saber si és veritat o mentida, realitat o ficció? Doncs, De Filippo, amb la seva gran traça còmica, ho treu a la llum i empra el teatre amb enginy. Llegiu L'art de la comèdia. Us farà pensar i us farà riure. I això, tot això, ens convé molt. Ah, que sí?